L'escola Les Passeres de Castellolí ha acollit la darrera de les entregues del Premi del concurs Química a l'Escola, un concurs adreçat als estudiants anoiencs impulsat per la sectorial UEA Química. El concurs s'ha adreçat als estudiants de primària i secundària de les escoles de la comarca i s'ha basat en la realització d'un experiment o investigació en el món de la química a l'aula. L'objectiu ha estat el d'apropar la química i el sector als més joves de la comarca que han hagut d'utilitzar materials habituals o casolans i enregistrar-ne l'experiment en un vídeo. Era una mica incitar i trobar vocacions, no? Nosaltres a la indústria ens trobem que tenim gran demanda de químics, de gent que pugui treballar amb nosaltres, i creiem que des de petits hem de començar a incitar si hi ha alguna vocació amb aquest tema. Quan tu vas a un col·le i preguntes als nens què vols ser de gran, rarament et diuen químic, quan la química està present a tot arreu. Han concursat fins a 12 escoles diferents als municipis de Castellolí, Òdena, Vallbona i Igualada, participant amb un total de 41 vídeos. Les escoles premiades han rebut material de laboratori valorat en 300 euros, com termòmetres, vasos de precipitat, embuts, provetes o bàscules. Aquest dijous, una de les classes guanyadores han rebut el premi. Són els alumnes de primer i segon de primària de l'escola Les Passeres de Castellolí, que van aconseguir fer electricitat a partir de l'aigua. Hem decidit aquest experiment perquè cadascú va portar un pen o un full o una cartolina en un puesto, vam apuntar a la pissarra que hi havia, vam votar i va tocar aquest experiment, el de fer llum. Anàvem fent l'experiment per nenes i nens, per les taules. I nosaltres vam fer un experiment que un dels ingredients era l'aigua. Sal i cargols cincats. També vam fer servir monedes de 5 euros, agulles d'estendre i aigua. Els vam empalmar amb els cargols i els leds i després vam ficar l'aigua als pots i els vam ficar i va encendre's el led. El que va passar és que es va encendre el led i vam fer una pila. A més dels alumnes de Castellolí han estat premiats alumnes de les escoles d'Igualada, Ateneu Igualadí, l'Escola Garcia Foses, l'Escola Mogli i Escolàpies. Pel que fa a la categoria adreçada als estudiants d'ESO, el primer premi l'ha rebut l'Institut Vallbona d'Anoia. Des de la sectorial química de la Unió Empresarial de l'Anoia asseguren que el concurs ha estat tot un èxit de participació. L'èxit ha sigut sorprenent. Nosaltres hem rebut 47 vídeos de tota la comarca, la qual cosa ens ha cridat l'atenció la bona resposta que hem tingut per part de les escoles. Properament, tots els vídeos participants estaran disponibles al web de la Unió Empresarial de l'Anoia.